El club de futbol Camós va protagonitzar diumenge a la tarda la sorpresa de la 23a jornada de Lliga al grup 27 de quarta catalana en golejar per 4-1 el segon classificat, la penya esportiva Montagut. Un resultat inesperat si ens fixem en la diferència existent entre un i altre equip a la classificació, però potser no tant si tenim en compte el bon moment que travessa l'equip del Pla de l'Estany. Amb el triomf d'aquest diumenge, els camusins ja enllacen 7 partits consecutius sense perdre, en els que han sumat 17 punts, amb 5 victòries i 2 empats. En el que portem d'any 2020, el Camós només ha perdut un partit. El Montagut arribava a Mianigues en plena lluita per l'ascens i amb els mateixos punts que el líder, el Sant Miquel, que més el dia abans havia perdut per 6-4 al camp del Bescanove. Per tant, els garrotxins tenien una oportunitat d'or de recuperar la primera posició i, de fet, el partit semblava posar-se'ls de cara quan abans del minut 10, Juventeny feia pujar el 0-1 al marcador. Quedava molt de partit i el Camós, que ho sabia, no es va posar nerviós. La confiança dels últims resultats va ser clau perquè els locals seguissin fent el seu joc i aconseguissin empatar amb una diana de Guillem Congost abans del descans. Als 10 minuts de la represa, Jordi López culminava la remuntada amb el 2-1 i davant la desesperació dels visitants, Issa anotava el 3-1 a 20 minuts per acabar. Un penal que més va acabar amb expulsió per vermella directa del porter del Montagut va suposar el 4-1 i la sentència definitiva al minut 78. Les derrotes de Sant Miquel i Montagut fan que la Cellera sigui el nou líder del grup 27 de quarta catalana. Els de la Selva sumen 43 punts, havent disputat un encontre menys. Darrere seu hi ha l'agrupació esportiva Cornellà, el Serinyà, el Sant Miquel, el Montagut i l'escola de futbol Garrotxa, empatats a 40 punts, i el Joanetes amb 39. El Camós arriba als 26 punts i se situa 12è. La competició queda aturada ara de manera preventiva per evitar la propagació del coronavirus i caldrà veure si es pot reprendre, quan i en quines condicions.